La policia local continua en aquesta línia d'ajuda, continua tenint els portabolses que han sigut més de 300, prop de 400 els que s'han repartit ja, però recordant que aquelles persones que siguen propietaris d'animals que poden vindre a l'Ajuntament i a replegar aquestes portabolses, que és molt útil, ho dic per pròpia experiència, és molt útil i ajuda a tindre pues, una població molt més neta, que és el que tots volem.